L'avui és tot el temps. El rellotge fila hores que cauen lentament en discreta i rutinària existència. Neixen ecos que van d'un lloc a l'altre abans de diluir-se en el batec harmoniós de les esferes. Utopies emergents giren en una simfonia de consonàncies i em mostren les seves ànimes de vidre. Bufa la brisa en la llum del sublim que recorre brolladors de pedra roja. La imaginació es posa damunt improvisada talaia que permet albirar de manera privilegiada siluetes i paratges coneguts, plens de nombrosos racons per descobrir. De sobte, em volatilitzo en vestits de seda blava, que poden ser d'ocells verds o d'aigua. La poesia s'apropa. No sents la música?